técnica que aquella persona tenía sense que li correspongués. Aquella persona es va tenir 25 anys guardant-les. I si no arriba a guardar ell, no guarda ningú. Jo sempre ho he dit. I aquesta exposició vaig demanar que se li dediqués a ella en memòria, saps? No ho han fet, però bueno. Espereu-vos una cosa, que no es fa res. Que aquesta cantonada... Res de res, home. Home, sortirà l'àudio, serà el d'ells. Bueno, l'àudio serà el d'ells, però estic... A veure, tu on estàs, el Pere? On està el Pere? No veig el Pere, on està el Pere? Per què no surt? No, Pere, apropa't des d'aquí. Bueno, però és igual, aquí la cantonada, ja, un moment. És que no tinc trípode, Pere, no puc fer-ho d'altra manera. On estàs tu, Pere? No et veig. Aquí està, València. Tu no sortiràs, eh? No, jo és igual. Em sortirà la imatge i jo és igual. Anna, que sí, ja està. Pere, apropa't una mica. Provando. S'està fent un documental. De no sé quants, una sèrie. D'una sèrie de 9 capítols. El Carajillo, per aquí, eh? Jo per Ari. Sí, perquè arribo a casa i m'he de veure Los Sabrados Rotos i al final de Los Sabrados Pasajeros i al final de Julieta. Oye, que és el feinat, bueno. No le funciona el wifi al Pere, eh? Algo pasa aquí. No. Yo solo tengo esa. Pregúntale a tus datos. No gastar dinero. Perdona, dos más, porfa. Bueno, la vida es dura y ya está. El vaig comprar. Però està al bons restaurants, aquests que estan a molts preciosos. Aquest no està restaurat. Vols, aquest és preciós, perquè no l'has de restaurar, és que te l'has comprat. I... Claro, en ese momento quizá te fue bien porque te bloqueó un poco, te volvió a un mundo sin esta energía, ¿no? Y te cerró las puertas a esas sombras y a esas... Bueno, vale, Pere, però no és car. Bueno, Pere, no és car, jo m'he estat... Jo m'estic fixant en els rínxols que deixo de dir. Ja ho sabem, però em refereixo a les sensacions que vol dir. Perdó, eh? Aquest. Màgic, aquest. No sé si ara pensava que ja m'has fet la barba que en la cabeça. Vol dir que ja no podré comprar més, en el sentit de... Però és que el temps vols, Pere, és que és igual. És molt atractiu, el pizza. Però, Pere, és impossible, això, és que ja són les cremes. Eren 40. Però per això, Pere, són les cremes. No, perquè una cosa és el tecnològic. Sí que m'ho la revista pronto en el seu... I a mi el que em fascina, Pere, està pronto. Ah, sí, exacte. Jo tampoc ho sé, però, Pere, el que és fascinat... No, no. Pere, el que és fascinat és el... A mi em agrada molt aquell de la cantrícia. Tu t'he mirat mucho el espejo? No, que ja... El Gabo... És que no forma ben bé part del... I m'hi tenen nunca. És de Palma. Ja, és una altra cosa. És un dios i estrella. I li dic, no, perquè el defunt que tenia com a paraíso, perquè he compartit... Algun dia. No, però no, col·locar-ho no vol dir vendre, eh? Per fi m'ho has pogut dir. Has estat anys per poder dir aquesta frase. Has estat portero de l'onxa. Gràcies. Tú decías, uy, está muy bien, está armado, está bien, ¿no? Pero eso, a raíz de... Es genial, ya acabo de volver para eso. Siempre digo, un disco cada día. Y que es para ver cuidar más. Y me tengo que ver bien al serio antes de... De despacio. Estéticamente, ¿no? Es nuestro nivel. Y la crema. Un nivel que... Oye, ¿cómo es? Es que es un nivel que... ¿Para qué la familia? No, no, suaje. No, bueno, suaje. ¿Qué era así el sabor? Pero al final eso, ¿no? Como que despierta una... 45. 44. 44 porque me ha dicho muy. Ah, vale. 44. Bueno, tampoco está mal. No, a veces te ayuda... I té nòvio, ella no? O té... No? És que està pensant en marxar a Belgrat. A Belgrat. No, per més a nosaltres. A Belgrat. Això és un nòvio serbi. I Belgrat, on de coño està? Mm. Escolta, estem fent mal. Sí. No, això no serveix.
he llegado a un estado de conexión con gente que... Si a veces se nos ha estado visto la conversación. Que tú no, no has estado en la guitarra. Pero... No. Cada loco con su tema. Que sabia la que deixava. I no es podria... I no vols ser pare? No t'has plantejat mai. Veus? Vols ser pare? Ala, vols ser pare? No sé si... No, vull ser pare, però... Jo que no vull ser solo mare, no? Un nen o una dona, no? És que... No, jo no seré pare. Ah, no seràs pare. Però vols ser-ho, però vols ser-ho. Perquè no pots ser-ho, no vols. Que és... Aquí està el Jordi comentat del psicoanàlisi. Bueno, però la Sabella soc tiet. Sí, no és el mateix, eh? Jo des que he sigut tiet, jo ho tinc, jo des que he sigut tiet, ho tinc claríssim. Jo la Cristina de París l'estic mig convençuda, eh? Està en procés. Sí, està en procés. Sí, sí, sí. Clar, és que té 38 l'Anna, ja. Aquesta per què fas? I té... Home, perquè si no té nòvio, què ha de fer? Clar, què ha de fer? Clar, ja té 38 anys, no et pots esperar als 45. Clar, no et pots esperar... No et pots esperar eternament. Clar. Clar. Pues claro, porque, no, no, no he tingut una parella estable i algú em feia un projecte com... Porque jo moltes vegades pensava... Llavors, pues bueno, em planto a les 30 o 40. I les conversions que teníem... No era res, no? Em pensava el que tu pensaves. Eren uns socialistes. Les conversions que teníem... La fet ella no ho ha fet per la seguretat social, però... No, no, jo... Va pagar, va pagar. Sí, sí, sí. Enllaçant temes abstractes. Ho ha fet. I ara la seguretat social entra, eh? Sí, però ella no ho ha arribat. Ara hi buscava l'equivalent a ara. Gràcies, sola, i sola. Sí, igual que el que decía antes, no, porque estamos así hablando. Ara, si no hablas, pues... Així és quan ha fet moltes preguntes. Lo mismo, però hablando, pero no. I quan s'ha gastat? Soltera. Soltera, però ara ha trobat una parella. I la parella... Ara, en principi, estava reticent. Con alguien. Però quan m'ha escut la parella... Què? Encantat. Però jo viu ella, quina ciutat viu? Bueno, esto es bueno dentro de la... Que es cosina segona. Sí, segona, però és cosina. Però què vols? Ah, vale, que m'ho heu estat. Sonarà molt banal, però ens tenim subidons amb la mateixa conclusió. Com vaig anar... El diumenge vaig... Dissabte vaig anar a veure l'exposició d'Ambrosa amb el meu tiet, l'història de l'art. Vaig dir, va, anem-hi amb tu, que... Home, i tant, ja veus. Que m'ha explicat el Dau del Set, no sé què, m'ha posat en situació. Me l'estimo en el sentit de... És que jo, en persona, confio massa en el llenguatge. I ella tu igual, i ella tu igual. I soc molt conscient que se'm queden molt curts, i em frustra molt, això. I ell també. Jo alhora no m'atreveixo a explorar cap altre llenguatge, com pot ser l'art que... Ah, val, és això l'art, saps? És com que ho vaig d'entendre. Bonic, no? Perquè l'art també és... Però la cabeza loca és ell. És un llenguatge, no? Home, Pere, és que tu ets superfoc, cabeza loca. Tu ets superfoc, tu ets superfoc, o calla amb això. Ja ho sé. Però ja et va bé, aquell tio. I que, a més a més, no necessita un receptor per ser amens, eh? Vaig dir, el que vull dir... Però ara, parlar, que canvia el Jordi... Si es volia abans, el Jordi que l'arriba... O sigui, el que vull dir era el Jordi, el Pere, jo, que era la sensació molt... Però el Jordi amb la Rita... No, però sí. Només fa fotos de la Rita, està en grups de Facebook, de consulta, que està rat, sí. Té una obsessió, té una obsessió. Que el fuera, tío. El gas, perquè el Jordi treballa. Más alejado del lenguaje, que yo me pude enganchar, ¿sabes? Es que el arte en general es como que... ¿Sabes? Es maco que puguis seguir aquesta vida, ¿no?
I amb la música, per exemple, sí. Super receptor. Clar, clar. Sí. En part, tens, tens molt a dins el tema música, no? No sé. Em pregunten quin és la gitana postmoderna. Qui és la gitana? Tu, jo, dance, eh? Dance. En WhatsApp. En YouTube. Jo crec que faré una retirada, no? A veure, és que no l'he vist, avui. S'ensenya l'Ipera. Diu que és una meravella. Home, Anna, però és que la que meravella és tu. Mira, tu quina cara surt. Anna, estàs esplèndida. Anna, no, Anna, mira la cara. Estàs divina. Anna, divina. Està molt guapa. Divina. Yeah. Jo quan he arribat i t'he vist allà, tan integrada amb el Samuel, que els amics d'aquestes... Bueno, no, perquè, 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 perquè vaig anar a la visita guiada de la restauració. O sigui, la visita va estar bé. Quant es tornarà a durar al final? Entre el cigarro i la cervesa... Ah, sí, el Pere em va dir, el Pere em va dir, serà mitja hora, eh? El Pere em va dir, serà mitja hora. Tu em vas dir, la visita em vas dir, serà mitja hora només. De la restauració. Calla, calla, jo treballava aquella nit. Vaig fer temps que no passava una mala nit com aquesta. I de què treballes, diu, de portero de noche? La puta visita al restaurador havia durat una hora. I quan el restaurador em diu, em farem una hora i mitja, i jo dic, vinga, va, para, luego. I em va durar dues putes hores. I el senyor Pere després traga-te tota la noche de 11 a 7 de la mañana. Va fer el xupo. Amb els estudiants, amb el paper de màter, amb aquests amb el paper de màter. Amb els putos nens aquests, els fills de puta aquells. Com era allò del xucrut? L'engrut. L'engrut, el xucrut. Va fer un engrut allà amb la paella i tot. Què és un engrut? Engrudo, perquè... Serveix per restaurar. No sé si és l'art o què és, però... No, a mi em passa, i potser a també... Venen moltes idees, moltes coses. T'agradaria posar-la sobre la taula per llavors, a poc a poc, anar, saps? On la ficaràs? I en un moment dius, va, va. On la posaràs? Ja ho faré després, i després ja no hi som. On la posaré? Fuck. Estic intentant veure si... Vull intentar veure a l'Institut del Teatre. Ja veure, no hi som, tu. Poc es pot. Potser molt, molt... No, les que s'han vingut de quedar ja s'han quedat. Vol dir que s'ha inspirat un altre cop. Sent molt inspirat. Jo t'ho dic ara, mira. Per estar en un magatzem... Home, llavors has de buscar aquesta inspiració un altre cop. Sí, sí. Jo aquí la tinc, tu. És com l'exposició, o sigui, les parets penses que són d'un color verd fos. Són de color verd fos. Ell té bàsicament... Però és color verd fos. Totes teles africanes, les cortines són teles africanes, les parets són d'un verd... d'un verd aigua, però verd aigua fosc. I més ens han gravat. I llavors les obres són del Dalí Júnior, el Locanya, la... aquesta altra amiga seva, una que es diu Dalí Júnior, un tio de... que li compré un quadre jo, que va... un tio que és de Barcelona, de Barcelona, que està com una cava... Li fan una antològica ara, et vaig dir-ho, no? No. Li fan una antològica al gener a Mataró. M'han demanat uns quadres. Ah, que bé, no? És un tio que està amb una cava, va, per la tina. Sí, però li fan una antològica, però... A la plàstica, Planes, a la plàstica, mira l'altre tiet. Li ha fet un mural a la casa. Sí, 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 hi ha hagut un parell de coses que... Això, quan li pagarà, necessito parlar-ho amb algú, però no és en global, sinó potser amb tu, perquè ja hi ha més feina feta. I ja no me'n recordo, tio. Vas dir que havíem de parlar d'algú. Eh? Com ho vas dir que havíem de parlar d'algú? Bueno, et sortirà. Truca'm si no, i ho parlem per telèfon. No? Sí. No hi ha cap problema, jo tinc... El seu pare és un professor també de primera... Temps, vespres, el que vulguis. El seu pare és un manet, el seu pare ara descobreix una tonteria, eh? Em poso els auriculars al telèfon, i me'ls poso per parlar... Però un manet es pensa que sempre... M'estiro, em moc, saps? I puc parlar durant... Ui, però és molt estressant. Més còmode que... És bona. El telèfon a la mà, tio. Ah, el Marquès, quan vulguis. No, és molt millor. Clar! Què, som-hi, doncs? No, però uns auriculars. Vaig a buscar el puto wifi. Ai, noi, que m'ha sentit. Ai, perdó. Ja m'he vist. T'enxafo. Som-hi. Ja marxeu, no? Sí. Bona nit, eh? Bona nit. I bon cap de setmana, i bon Nadal, i tot plegat. Vale. Bon any nou. Bon any nou. Adéu. Home, ojalà, tia. No, que sí, deixa que pagui, tia. Que no passa res si paga ell. Els hem gastat una pasta, tia. Som crowdfunders, com fas, tia. Som crowdfunders. Jo vull anar al Nadal.
No, la veu està bastant net, són molt simpàtics. I avui t'emportes això i aquesta, Anna? Guarda-la com un empanyo, eh? És el regal que et faig. Que sí, Anna, vull que la tinguis tu. L'he dit servir massa dies, no puc portar-la cada dia, estic fart de canviar-me-la. Cada set dies me l'he de canviar de jaqueta, he de canviar de vestuari. A partir de demà, que sí, que ja aniré esport, la vaig comprar al mercat de... Hola, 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 però és maquíssima, però és antiga. Què? És preciosa, però és que és això, que tu i jo som els som canyes, per tant, jo tinc les sabates, tu tens les joies, és així. És així. Ui, perdona. Vull que la tinguis. No, que t'ho fongo. Les filles que bajaven. Pensa que el Pere li ha regalat camis, li ha regalat de tot. Eh? Sí o no, Pere, que s'ha regalat de tot. Camis, em vaig deixar, la samarreta, els camis. Oh! Els vaig deixar a casa teva el dia d'aniversari. Ah, no, aquella sí, però m'agrada no, la que em vaig comprar de quadros, aquella t'he comprat aquella aquí. Aquella camisa, el pijama. Home, i el pijama, i falta el pijama de Jordi. O sigui, quan tu pijama d'aquesta cremallera, també m'ho reia per Jordi. La corbata. La corbata. La corbata, quina et va tocar als gats? Quina et va tocar als gats? A buscar el wifi, nena. No m'he pagat, no m'he pagat. Sí, compadre. El wifi, el wifi. Pagau-me, no pagau-me. Jo em sembla que em queden 4 euros, eh? No, no, jo tinc 4. Jo 3 euros no tinc, perquè jo tinc 4 euros. Segur que m'estan enviant totes les fotos. I ara Pere, la meva i de l'Anna puja, la sisplau. Xavier Montserrat, moltíssimes gràcies per acceptar-me un petonet de tot cor i gràcies per donar-me el número 12. El Pere, menys que jo, 39. 39. 78, exacte. Ha salit. Que bueno, malauradament et dic que ho he de provar. Em diu un tio. No, no, si t'has de marejar, no la tenia. L'anada hi ha anat i no ho he. Sí, però és que anava sola, però si vas amb mi... Una altra cosa és quedar-nos a casa al Pere, no? Sí, però aquí, sí, jo sempre ho dic, eh? Que ens havíem buscat allà quan vulguem, que hem d'estar tots allà apretats. Toma, vale. Gràcies. Ai, molt bé, Anna. Clar que sí. Jo ho deixaré per Nadal, ho deixo. Els de París no m'estan dient. Ah, no, els de París m'han dit que vaig el 27, perquè els de París, els vist la filla, els de París... Te fotis d'aquí? Però fotos d'aquí. Ai. Ah, d'avui. El plàlo aquest, què? Què es veu? Jo no veig el plàlo, què es veu? Però i el Pere es veu? El Pere es veu de partir. A veure si veu un plàlo que se'ns veiem tots. De fa estar riure, Anna, de veritat, eh? No, mai. No, curiositat, sí. Molt guapa, eh? Curiositat. No ho dic per mi. No, però Eka, fins avui que no m'ho he dit. Però Pere, Eka, fins avui que no m'ho he dit. No t'ho havia dit, que m'havies agradat, o sigui que t'ho havia dit. Eka, no t'ho havia dit, però si no t'ho havia dit, no t'ho havia dit. No, però per això no ho sentit. No hi ha... Jo sé veure la bellesa. Per exemple... Però no té el mort, no té el mort. I ojalà fos heterosexual, saps? I t'ho dic sincerament en el sentit de poder estar, de poder fer-ho. No es podria ni forçar la màquina i en aquest sentit. A mi em costa molt, a vegades... A boves, et passa a boves, amb certs dius, em costa. Amb l'Olivier, per exemple... Ai, és que l'Olivier és horrorós, un company de camió. Però bueno, però bueno, mira. Ja, però no hi ha... No, però si no tens la reacció inicial... Ah, no hi ha... Tens i ets ànics. Però... Sí, clar, no. Forçar. Forçar. No, forçar. Víctor... Hòstia, ara que t'ha caigut la bossa. No, ja està, ja està. Ara que hi ha molta merda. No, que ho estic ja, per això ara estic guardant. També venia a l'altre. Ai, el barret. El síndrome Mañas Pacheco. Molt bé. Maca aquesta foto, no? Està pintat els ulls. Sí. Oye, la balea hace el top, però nada que. Sí, que vamos a la tema. Ara faig entrega, te'l poso. Ara te'l poso, un centre. Mira, Pere, li faig entrega d'això, eh? Pere, testimoni. Així som, oi? Perquè som els de l'arquivis del... Un paro i una mica de un paro! Sí? És magnífic. És la típica que a mi mare l'hagués comprat.
Lo que ja has vist que el Lázaro ja està content amb el regalo. Pere, ho has vist o no? Jo amb el de Javi sempre t'ho dic en el sentit de... Jo vaig amb el flop, perquè a mi m'ha dit coses... M'ha contestat molt malament de vegades. Sí, però en canvi a mi, jo tinc algú que no sé per què... Sap qui sóc, eh? Per això he pensat... Em parlava malament per culpa de l'Alejandro, eh? Clar, per això. I ara es dice que se va dormir luego. Jo, tu estàs flipant, no? No, no. Home, no, si això arriba el dalt. Si quieres, si tienes que ir a casa a de duchar, para. Nos vamos a duchar. Sí, sí. Pero creo que no llamé porque fos y me parlaba y... No sé, porque iba a haber... No, yo me llevaría, vamos, pues, en ya, pero Alejandro era raro. Alejandro era raro. Era como muy proteccionista, sí, era Alejandro. Era raro. ¿Qué es esta? La Rita. Estaba chutando. No, lo que iremos es... Lo que iremos es... Oh, quina pena, tu, oi? Para el okay. Okay. No, no. No, Pedro ja sap que sempre un dia vol tenir un fill. No, no estic. Ai, un fill, tenir un polvo, tenir un polvo. Quan t'has dit estafa, sé com... Bueno, jo estava així. El problema que llavors ja m'enamoraria. Sí, però jo ja no m'enamoraria. El Pere té un punt... Pensa que el Pere... Espera, quina edat era que els morir als 50? I arribarà la guerra per l'Itante. Sí, exacte, els 45 en Pere. És que fa tant riure perquè ja no vol ser bé. No vol ser bé. No vol ser bé. No vull sobreviure. Què passa? Està en rata. Això és flipant, és claríssim, això. És flipant. Molt pesat. No, és molt pesat. Rita, és molt pesat. Com es diu? És molt pesat. Rita. O li agrada les noies. I has fet una noia i fletxa de petons i tot. Amb els nois no tant. No. Pesada. Yo quiero que sea más pesada. Es buenísima. Si la rica, ¿no? Es más interesada, tú. Sí. No, es muy cariñosa, interesada. Es como el amo, que es muy buena chica. Es muy buena chica. A mí me confunde. El Pere, o sea, dice, el Ramón le cae bien. Le cae bien. El Pere le dice, al Ramón, y ella va como súper contenta a buscarme, pero cualquiera que ve se piensa que soy yo y se le tira encima. Y le digo, no, que no es ese, es el otro. Ah, porque confunde. A un otro. Ah, no. ¿Qué dices? Pere, que m'encordides... Ah, no, això... Quina pena, quina pena. Pere, que estic intentant fer... Ara m'està... Pere, no, però estigues per nosaltres. Anna, al mateix temps que tu m'estàs tirant els trossos, me'ls està tirant un dels... Qui? No! Me'ls està tirant un dels que ha vingut a la... Quin diu? No quin d'ells? Quin d'ells? El número 12, em diu. Quina cara tenia? Quina cara tenia? No sé qui és. Digue-li, envia foto de rabo. Digue-li, envia foto de rabo. No. Envia foto de rabo. Tinc prioritat perquè sóc real. Què? Corre per ell la càmera. Podria saber, eh? Tu no ho posis tot, això. No, i ara vas a... El què? Ho has dit? No, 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 mira, jo ara saps per què crec que... Saps per què crec que... Mira, tu també vas... Mira, tu veus també més relaxat, que pot llevar que fa dues setmanes o fa una? Mira, a tu? Sí. Que ets molt... Em falla. Però més relaxat, també. Sí, però més relaxat a nivell de que no estàs... Jo et veig molt creatiu. Sí, vale, si és, si tot això, si et vaig demanar, jo et vaig demanar, t'estàs prenent alguna cosa, si tu no t'estàs prenent res, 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 això perfecte. Aquest pot ser superar, ja t'ho veig. Si estàs avellarat. Però ja no estic a la part d'aquesta, per exemple, fa 15 dies de setmana, és la meva festa, que estava super escorpit, que me'n parava del quart dels distants, amb el rol, que això... I ara ja no, però si aquesta setmana... Setmana, que he conciliat amb el Carles de Gispert, estic d'una altra manera. Si aquesta setmana ja n'hi hem fet a mi l'altra com a Carles de Gispert, era. Ja l'he conciliat. És una llàstima, Ramon, perquè tu veies les coses com tu prenies massa tot el... Vol a mi. Vol a mi. És una pedra, perquè la gent t'estima. Sí.
És a dir, no puc pretendre que la gent, quan jo digui fa, digui no sóc sí. És a dir, exacte. Tu m'entens, no, és a dir. Perquè l'Ada sempre està... L'altre dia es va presentar a casa i vaig veure que... Amb la cadira, amb la cadira. Altra cosa és que estàs disparat, i estàs extrovertit al màxim tant que, bueno, que series capaç d'explicar l'intimitat de qualsevol. Escolta, digue-li a l'Isabel que pugi la foto d'ella i jo i l'Anna i tal, al Facebook. Hem de pensar l'estratègia pel diumenge, perquè el Francesc Orella, a del Pere no li havia explicat. Ui, no, el Francesc Orella me voy a poner con todos los... Hora i mitja va estar el Francesc Orella intentant-la servir, hora i mitja. Està fascinada. Vaig veure el dia que m'he portat la cadira i dic... Ja m'ho havies dit. Molt menys a fiscos, o sigui, no és a fiscos, dic que les dones s'enganxen. Que el Jordi té aquest punt, com elles, pel ser home, i és el contrari. Saps que vull dir aquest punt? Per això, no, però no pots ser tan atent. Perdó, no, si no, però que això, ell, té aquesta mica l'apartat, que el Jordi, que el Jordi, encara que ell el demostri, també tu està molt pendrat. El Jordi no li agrada mai. No, ni físicament... Però és que és diferent. No, però no, com allà, per això, el Jordi, tu ha trobat allà. Pensa que el Jordi, ho vaig dir, això, no és el que surt.
però tu, per exemple, tu a casa teva, igual que jo a casa meva, la meva família és la teva, és la teva, la teva, la meva, són diferents, però tenim una llar. O sigui, tu tens una llar i jo tinc una llar. I el Jordi, que la seva no té una llar. És així, i ella amb tu, mira, amb tu, és així, amb tu, però és que ha trobat una llar amb tu. El Jordi canviarà quan ordeni el seu entorn, què passa? Però no el podrà ordenar, fins que no es mori sa mare. Ah, no m'has dit, i el seu germà. Per això, però és que vull dir, mira, però amb tu, Jordi, ai, mira, ai, mira, el Jordi, amb tu ha trobat una llar, tu la vida ho ha trobat una llar. Són reflexió, el símbol és aquest llum de Nadal. O sigui, pensa que... O sigui, abans que tu me la vas enviar... Mira, és que és genial, perquè tu em vas enviar la foto en missatge privat, amb la foto no d'allò. I el Jordi ho havia publicat... O sigui, el Jordi va fer la foto amb la música publicada al Facebook, saps o no? Què? El de la família? La foto. En canvi, tu me la vas enviar a mi privat, saps o no? Perquè és com... És que el Jordi, aquesta cosa que té amb la vida, amb la vida, o sigui, va dir que tu, per exemple, tu l'estimes com una mare, però ell és com el típic pare, padrat, no? Què vols que et digui? A mi m'agrada molt. Però m'està dient si visc aquí al centre i on estic ara. A mi hi ha una foto meva. Ah. Ai, no, doncs fas un quiqui, no diguis a l'Anna, no diguis a l'Anna. No sé, a veure, per provar-ho, pare. Per provar-ho, jo crec que estic a l'aquesta la xupa i tot. Ai, estic per trucar al Juan Rocco, a veure si l'Anna té el número. Tinc ganes de reconciliar-me amb tothom, jo, avui. A tu què t'has regalat? Avui res, no? Qui? A tu què t'has regalat? Qui? Jo, tu. Que m'has regalat res? Ai, és la presència, eh? Ai, no, Pere. No et regali res, no. És que mira, tu no tens, oi, lo del dia, t'ho guardes tu. T'has regalat una flor. No, però tu no tens la... T'has regalat una flor. No, però no tens la gran d'oro aquesta. No la tens, sóc la canya. No, no, no. Sóc la canya, és per tu. Sóc la canya. Home, tu ets el col·lega. Home, Pere, ho has de tenir. Només quedava aquest, només quedava aquest. No, però ho vam portar cada dos tres, dos paquets. És igual, però te'l quedes tu. El que jo no he trobat mai més... Oh, que te quedes el disco de l'Ocanya, te'l quedes el package i busques l'Ocanya, tires el disco de l'Ocanya, és igual. No, Pere, no. Perquè la qüestió és la sensació. Pere, no, Pere. Ramon, el que jo volia comprar i no he comprat, vaig comprar el de Blau de Rocha, però jo volia comprar el de Fernando Arrabal. No hi era, no hi era. És que no l'he tornat a tenir mai més. Veus, no hi és. I és el que jo volia comprar. Va quedar tard, volia que deixeu per veure amb la nínica. I jo, mira, Pere, li portava pel meu alemany, però ha vingut, no m'ha escrit el missatge, o sigui, és a dir, que no ha vingut. Ah, que per ensenyar-li, per intentar trobar-li un català dels meus i ensenyar-li i tal, i explicar-li que aquella plaça quedàvem a cada del dijous a les 6. I li portàvem això, que talla 15L, aquesta de la Moritz. No, mai que no s'ha vingut. No ha vingut. La cervesa quan va pagar allà la Moritz. No, ho va pagar. I em va regalar el tabaco, no tot, de puta mare. Què, guapa? Rita. Rita, ¿dónde estás? Rita, ¿qué te dicen? Rita, ¿qué te dicen? Pero te dicen cosas, pero... No, ella vol que li toquen, que la remenin, que li diguin coses... Que te digan lo guapa que eres. Sí, mira, està en plan... Quina edat té? 5 i mig. 5 i mig? Gairebé 6, sí. Pensaves que és més jove? Sí. El temps passa molt ràpid. Està suau avui. És suau avui. No, però sempre és molt tranquil·la, o què? Súper tranquil·la. A casa sembla que no la tingui. Se'n va a l'altra punta... Se'n va a l'altra punta de l'habitació o de la casa i no és d'aquelles que vingui a molestar, això sí. Ai, què? A la, jo què sé, a les 8 del matí, a la 1 del migdia i a les 7 del vespre, i és les 3 hores que ella surt, ve, et tira la pilota i vol dir a paseo. Ja. Li agrada que li diguin coses.
Bueno, jo tinc un germà i una germana, i ella, adoració per ma germana. Ah, sí? Sí. Les meves amigues, adoració per les amigues. Amb els amics no tant. Sí, és així, eh? No, ja has dit que me'ls som, no? No, no connecta tant, no sé per què, eh? Perquè no ha tingut mai cap problema, vull dir, no és... és... I amb els gossos? Des de Calell, no ha passat per la gossera. Amb els gossos. Amb els gossos no vol... ella no vol saber res de cap gos. Ni de gossos ni de gossa, eh? Ella està al seu món i ja està. Li agrada estar amb la manada, amb els altres gossos, però no juga. No juga bé. No, ella ve, el... estem sempre allà jugant coromines i sempre s'asseu, puja al banc, s'asseu al costat del banc com una vella. O, per exemple, hi ha les veïnes, hi ha les veïnes del parc, que ja, la senyora de 60 anys, la tia Bas... Rita, Rita, aquesta ets tu, Rita, ets tu, Rita, Rita, ets tu, Rita. Rita, tu, love you, love you. Només vol patata brava. Eh? Patata brava, doncs dona-li tot el que queda. El que no tingui nom. La salsa, què li passa, la salsa? Ah, que li fotaria un... No està acostumada al picant, la Rita. Home, doncs no, si no hi ha picant, aquí. Mira, aquí no n'hi ha. Ja, ja he pagat, sí, que eh? Ja has pagat. Mira. Hola. Que te dan comida, cariño. El pròxim dia invito jo, aquí. No, sí. Aquí mateix. No, el Pere diu això i fa... No, és veritat, algun no, dia ho no, fa. No, però ho fes, no. No, si ho fa bastant... Si ho paga el Jordi, és per si ho fes jo. Però quants, exacte, això, quants anys portem? És que amb aquesta tradició portem temps. O sigui, és l'únic... Portem aquesta tradició, Teresa. O des del pay, tu i jo... Ah, no, des del post-pay. Però quants cops hem fet des del post-pay? Ho hem fet molt, Pere. Que... El meu bar és... Pere, tu ja fa... Quan ens vam conèixer? El 2003? Quan vam començar el pay? El 14? Però quan portem? Ja, del pay, però que portem 3 anys que amb la persona que més... I en canvi jo segueixo explicant, però en canvi no tinc com aquell. I que la gent li segueixo. Dic, jo no tinc amics que és el paquet del Juan Rompe. Llavors hi penso, dic, ai no, que hi ha un Pere, també hi ha el Jordi. Però que som com si fóssim... Som com dues... Sí, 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 ja ens va passar. Sí, sí. Que no, jo m'hauria agradat ser, no sé. La part, exactament. I en canvi, ell té la part aquesta com... Com tota la part d'arxiu, però realment arxiu portat en sèrio, que jo no... Saps, més sistemàtica i més... Que jo no... O sigui, és com... Perquè a més va ser genial, perquè jo vaig... Jo vaig... Sí, un mail... No, racional i sistemàtic. No racional, perquè són també com sistemàtic i obsessiu, però discret, exacte, discret, obsessiu, sistemàtic, però no, però a vegades ell no és discret, perquè fixa't que ell estèticament, si ell és discret, vaig vestir, però ell no és vergonyós, o sigui, em refereixo, ell va també amb una estètica superconcreta, però em refereixo, és d'una altra persona, saps què vull dir? I per exemple, aquest dia, per exemple, jo els hi vaig canviar un mail de grup, els hi vaig dir, amb ell del primer grup de classe, perquè a més l'Andreas, que és aquest amic, el que venia de la Xina, ja va dir, vinc de la Xina, ens va explicar, tinc 50 anys, jo dic, aquesta setmana és la festa del cine, dic, coincideix que comencem, dic, és la festa del cine, i l'altre és l'euros 90, i el Pere contesta i diu, mira, com a ser una mica negatiu, jo sóc de la Filmoteca val 3 euros i totes les pel·lícules d'aquestes hores, diu, val 2 euros, i diu, això no val 2 euros, val quan compres els tiquets de 20. Sí, ai, quan compres els tiquets de 10, si no val 3, exacte, no vols per això. Encara tinc el... Els hem de gastar, ens queda un mes. Quants te'n queden? Clar, queda el desembre. Mira quants te'n queden. Clar, és que només ens queda un mes, tia. No, no tinc cap de pocs. Però, ja, però aquest mes no hi ha gaire cosa interessant, eh? És que desembre, no? Bueno, doncs, cada cap de setmana. Hem de venir cada cap de setmana, Anna. Hem de venir cap de setmana. Això tampoc només puc cap de setmana. Quants te'n queden? Aviam. Un, Déu-n'hi-do, com 3 o 4, segur, eh? Un. Dos. 3. 4, perfecte. 4. Perfecte, ens queden 4 setmanes. Queden 7, 6 setmanes o 7. De puta mare, Anna. Estan pujant les fotos, eh? Vale. A veure si n'hi ha alguna meva. Jo no són les de l'Isidro. Té un moment, Pere, me la passaràs. La de les noies no ho sé. Sí? Vale, perfecte, molt bé. Si paguen a 13 euros, saps? Són 40 euros. Aquí ha quedat restaurada, ha quedat preciosa. La peça... Ah, mira que vaig per Lluís, ja, que m'ha agradat. A mi m'agrada molt aquesta manxó, però el col·laix aquell que l'han fet amb les lletres, m'ha agradat, és lletgíssim. Mira, aquells del Rul. Queden 7 minuts, eh? Ara tinc això, son, eh? Doncs ja està, ja marxem. No, que hem de passar pels llums, no? Ah, sí, exacte. Ah, doncs guardem, espera, guarda, doncs ja marxem. Ja marxem, que guardo les 7. A quin carrer, espera, estem a prop, oi? Ah, perfecte, doncs ja guardo tot això. No, Pere, què dius? Hola, Rita, avui també has sortit tu ja, eh? Mira, Ramon, sí, que surts amb el Nazario. Aviam! Ai, espera. Que guafo. No, però si t'he filmat. Amb el Rosario. Ai, però mira, estic fotent un gesto genial. Un gesto amb les mans i és boníssim, eh, el Rosario. Sí. I tu mateix la camisa hawaiana. No, africana. Africana. Se les comprava a París, quan, com que viatjava molt a París, perquè ell era de viatges internacionals, Jordi Nacional. No, que ell... me les encarregava aquí, jo. No, però les... no, el xip a la tela la compraves allà, Pere. El va, a quin barri era? A la Gutta, la Gota d'Or. I a quin barri és això? Sant Denis, Sant Denis.
la Rosa Chubó i tot això, com es digui. La pronunciació ja ha perdut tot el que podia tenir de bo. I ell va ser profe, ai, l'alumne de la Sala Sant Agustí, ha estat la Sala Sant Agustí de Sant Agustí, que ens va fer l'escrita de Neita. Neita! Me'n vaig a fer una foto. Horror, horrible, horror. Que cara tindrà. Això estàs molt guai. Ai, que guai. Rosa, que l'amor s'hi posa, clar. Oye, pues mucha gracia. A ti. Hola. Que guai. Oye, un beso. Hombre. Dos. Pues simpático. Ay, qué bien hueles, nena. Gracias. Afortunado sos vos. Ay, em fa mal tot a mi, eh? Jo t'ho dic. Jo hauré de fer una calipàndria. Una caixa de... Per això teu. Aquí hi ha un tros de cigarro. Va, agafo, sí. Molt acabat. La bandura són de 5 pintar, oi? A veure si hi ha les llums, doncs. Chicos, atentos porque en una calle de estas de aquí de Navidad está la silueta del Pera, su novio, el Jordi y la Rita. Y ahora venís, la calle donde está al lado de donde está la cruz extraña aquí abajo, la calle que sube por arriba. Sí. La silueta de unos dos y un perro, soy Noel y el Jordi y la Rita. Genial. Es nueva de este año. Que vaya muy bien. Adiós, guapos. Adiós. Està gordita. No, que està bo. És que aquesta raça ja són així. Està una mica gordita, pobra, com jo. Com jo, diu. Està botit. Fa mal tot, eh? Aquí està, Anna, aquí és on vinc el Célio. Tots els pijames del Célio els he comprat aquí. Els pijames aquests tots són d'aquí. A veure, he de confessar que els he regalat el pintaungles aquest, ja, que tu me l'has pintat, i a més, a la Ro, però és que ell m'ha dit, queda't el matxero fins que marxeu, i me l'he quedat. Ah. El matxero, m'he quedat el matxero, clar, per això dic, ui, és un toma i daca, saps o no? Veus aquí el Célio i els Zeus, aquell lloc, el videoclub ho vinc a fer-me les palles, ara no sé, també és d'aquí al costat. Sí. Ai, aguanta, que em col·loco bé la jaqueta. Espera un moment. Jo veig com un look realment molt elaborat. Si porto... Pere, pensa que porto... Pere, calculo, eh? 500. 30 euros els leggings. 500. 30. 2 euros la faldilla. 80 la jaqueta. Ramon, no, és que ho vas dient molt fort, però clar... Estem en el barri, doncs, si parles de diners... M'entens? És que ens volen deixar... Aquesta bossa m'ha agradat molt, tota l'estreta. Del Tiger, un euro. Un euro. Dues, un euro. El Tiger. Els llums aquests que tinc al costat de l'Ontanya parlen, són bombetetes, que necessiten les dues piles de les petites. I són noves bombetes, una silueta de... El Gonfla de mig, que és el de perfil de Gonfla sencer, el licor. És meravellós, és disset, disset dinamàtic com lligat a la Xina. És una cosa, peluches de 8 euros, 11 elefants de pana, de vino, així de gran, 8 euros. Jo crec que està l'any passat comprant això que dic, a la Maúl li vaig agafar, que va costar 50, i els meus germans, uns titelles de l'altre, 50 la Marieta, que lliga els titelles de l'altre, 30 euros, el titella del mono i el titella del lleó, 30 euros. No cridis tant, no cridis tant. Una roïda. Anna, tu ara vaig a parlar d'aigua. Has fet un petó. Ja anirem. A la càmera. Ah! Que cabron. Això m'agrada molt, aquesta intriga de la sèrie, que avui ja és el capítol, vist en 34. La gent, la sèrie meva, no sabrà mai si és Lionel, si ens han mirat el capítol, no sabrà si aquesta cosa de l'Ada intentar, que està una mica com de matxa alfa, ella, i intentar lligar amb un dels personatges de la sèrie, però és com aconseguiràs. Qui, jo? Ella, com a la sèrie, clar, és el capítol. Jo, intentant lligar. Intentant lligar amb ell, per això, i la gent no ho sabrà. És impossible. La gent no ho sabrà. I s'acaba el Nadal. És impossible. El rodatge s'acaba, ens queda un mes de rodatge, perquè tot el que ve és muntatge. Amor, és impossible. El rodatge s'acaba el Nadal. I com faràs el muntatge? Fins a Nadal, me vaig a París i l'últim que filmi a París ja la perds és l'últim, llavors ja monto. Ja faig l'edició. Sí, has de limitar-te de manera. Et passarà el mateix que li va passar en Joaquim Jordà. Que va haver-hi un moment que va filmar... No, i a més jo no em vull morir. Jo vull acabar amb això, no, però si jo acabo, saps què passa, Pere? No, però... Però Pere, tu ja et vols morir?
Pere, per això... Però si et vols morir, ja. No, Pere, sí, per això no ens història. Però Pere, sí, però Pere, jo crec que per això es diu qui m'ha matat... Encara et queda molt per viure. Qui ha matat el genio, qui ha matat tot. Pere, jo ara deixo de sortir en pantalla, jo aquesta nena és l'únic cop que surto. A veure, haig de seguir... No sé si escric i tal, però clar, ja em posaré a escriure i em posaré... Haig de seguir filmant? Però és que el meu repte, sí, perquè el meu repte és aconseguir la Mònica Naranjo. Home, on està? Ja està. Ostres, aviam, no, és dels anys 70, és d'ara, és de l'Ikea. No, això, això és una... Això és Ikea? Que això és una merda. L'estructura és guapa. L'estructura és guapa. I és cuiro, eh? No, però el sofà, no. Anem. Ai, el que està bé és això. Ens ho portem, Anna. Un mirall. Està molt bé, però senyal, és rodó. Senyal. Ara filma. I filma. Ai, la cadira no sempre. Els haguéssim tret de sensar. Firma-la des de llunyana, la cadira. Espera que m'hi assento. No, que està bruta. És igual, però ahir Mama. Ja està. Ai, ja, està com un... Ja està. Mira, molt bé. I ara, aquest mirall no l'he agafat per casa meva, sinó per casa... No, no, jo no ho vull. Jo no vull trastos. Jo t'estava col·locant el trasto. No, jo no vull trastos. Meravellós. Jo pintaré més prat. Sí. Si trobem uns xinos oberts, aviseu-me, que compro uns prats. Sí, té poc important, però... Ara s'està escoltant. És tot l'esquant. Vinga, cuidado.